important dirigent polític, l'altre dia em deia, home, Sallarès, seràs molt perillós tu, tot el dia dedicant a l'activisme, doncs, bueno, és això, i ara amb un altre avantatge que és molt important, que és que vulguis o no vulguis, quan tu tens tot de companys i companyes que depenen de tu, gent com a la Fundació Centre d'Aguantació Política, que han treballat amb mi 25, 28 anys, 20 anys, etc., també et sents lligat a ells, i a vegades, vulguis o no vulguis, no queda més remei que posar-te un esparadrap, no dir certes coses. Històricament hem estat enfrontats. I ara últimament, doncs, manipulant absolutament un informe doncs, de la Generalitat en el qual es parlava d'irregularitats administratives, no irregularitats des del terme que la gent els entén, i administratives vol dir que no es complert dels papers que ells volien, doncs realment, i després diem bestieses, com imagina't, imagini's doncs, dir que jo rebia diners a una compte privada, com si la Generalitat, de quina manera, com deia molt bé un bon advocat meu, amic meu, com és en Joaquim Triadú, doncs dient de quina manera la Generalitat pot pagar amb una compte privada, és impossible, ells pagaven a la Fundació Centre de Documentació Política, per què? Perquè jo sóc el president, puc firmar en aquella compte, però parlaré de tot això, però és lamentable, doncs, i deixa'm aprofitar aquesta oportunitat per donar les gràcies a tota la premsa catalana, al resta de la premsa catalana, perquè és molt significatiu que una notícia d'aquestes característiques doncs, fos omesa per tota la premsa en llengua catalana i fins i tot pel periòdico, que no en va parlar, si cas va parlar de la meva versió, i en canvi doncs, tota aquesta notícia s'endreix en un sol diari. El que no trobo bé, sincerament, i això ho sap el Col·legi de Periodistes, és que no hagin sigut capaços de publicar la meva rèplica, doncs, que va ser feta amb advocats i va ser feta ben feta. No, la rèplica no existeix, no? I segueixin amb la mentida. Mira, aquest país, a més dels defectes que tenim, tenim un greu defecte, que és la por a uns poderosos. I aquí hi ha un sector molt poderós, que és el que es mou a l'entorn del grup Godó i la Vanguardia i tot això, que es creuen que tenen la veritat. I que a més doncs, poden criticar tot, poden criticar subvencions, poden criticar tot el que vulguin, quan ells són, algun dia, jo em tinc que donar aquest luxe, que és de publicar des dels 30 últims anys totes les subvencions que ha rebut el grup Godó. I el país s'esquedarà esgarrifat. Vull dir, el que jo vaig trobar quan vaig arribar a la Secretaria General de Comunicació doncs, del govern, de tot el que se li havia donat, tot el que se li havia regalat, canals de televisió inclosos, etc., això era una vergonya. Evidentment, possiblement he sigut, doncs, diem-me, molts companys, et suïcides, no veus que som molt forts, no veus que som molt poderosos, inclòs persones que ara tenen altíssims càrrecs en el grup Godó i que són amics meus. Sallarès, no et pots enfrontar amb aquesta gent, etc etc. Jo els hi vaig suprimir una gran part de les subvencions que tenien, els vaig fer una retallada espectacular perquè vaig creure que, home, uns senyors que quan jo estava el 2003, doncs havien publicat que havien tingut uns beneficis increïbles, no ara, que es veu que sí que ara potser tenen dèficit, però en aquells moments tenien uns beneficis i es havien acabat de comprar al Conde de Godó un vaixell de no sé quants metres doncs, per anar a passejar per aquí al Mediterrani, doncs resulta que demanaven a la Generalitat una subvenció enorme i em va semblar més retallar aquella subvenció i naturalment donar-la a tota una sèrie de premsa que ho necessitava, que creia jo que es havia d'ajudar. No? Des de fa uns mesos estem veient cada vegada més la Policia Nacional pel carrer, una altra vegada, com si havien desaparegut, ja hi tornen a ser-hi. Per què? Perquè hi ha un intent que és molt perillós. No? És a dir, és dir una cosa que és fàcil. L'actual cap superior de policia de Catalunya, que ja l'haurien de canviar aquest nom, perquè no sé quina policia mana, però de l'Estat, quan va arribar aquí, va fer un discurs que va dir, no us preocupeu, perquè ara, diguéssim, arriba l'FBI. O sigui, que d'alguna manera tots hem vist les pel·lícules aquestes nord-americanes en què hi ha el xèrif, i el xèrif està actuant, està portant un operatiu contra la delinqüència, contra uns assassinats o contra la droga o el que sigui. Un moment determinat arriben uns senyors amb un cotxe negre, baixen, es treuen una placa i diuen federales. Doncs aquí diran Guàrdia Civil i Policia Nacional. I en aquests moments estem davant d'una certa recuperació. Van retrocedir, van sortir pitant de Tarragona, de la policia de l'Estat, i ara de cop i volta doncs vinga promocions, vinga gent, vinga, van arribant, van tornant, van inaugurant fins i tot algun edifici. Vull dir, com dius, bueno, però si s'entenen que anar,
doncs què estan fent, no? Vull dir, o sigui, i a partir d'aquí jo crec que caldrà doncs definir molt bé el model policial en el futur i no viure doncs pensant doncs que ja ho tenim tot aconseguit. Crec que la Guàrdia Urbana de Barcelona ja ha necessitat, la Guàrdia Urbana de Barcelona es té que higienitzar, es té que fer canvis, es té que canviar la cúpula, es té que donar joc a les noves generacions que pugen. Jo crec doncs que el primer que ha de fer un nou alcalde, sense trencar res, sense... és una etapa de prejubilacions important a la nostra policia, i després entendre doncs que les policies no poden ser dutes per personatges estrambòtics, doncs que col·loquen altres personatges estrambòtics estratègicament a la Guàrdia Urbana de Barcelona avui, és massa piramidal, diguéssim, està portada de tal manera, diguéssim, amb una cúspide dalt de tot, diguéssim, jo crec que això s'ha de replantejar. I després el que no pot ser és que certs personatges d'aquesta Guàrdia Urbana de Barcelona, doncs per fer la pilula una mica en els Mossos, ara s'entenguin més amb la Policia Nacional, diguéssim, que no pas amb els Mossos, i facin allò, diguéssim, en fi, se'ls passin per sobre, no? He fet algun altre article demanant doncs una entesa entre en Trias, que és un home doncs que és un socialdemòcrata, és un home doncs que creu en el país, i en Pere, el Jordi Portabella, que crec que seria la gran entesa que aquest país necessitaria. I jo crec que Convergència, quan va perdre al cap de 23 anys la Generalitat, no ho va pairo bé. I després també jo diria que Esquerra, de la qual jo, sense ser-ne militant, vaig ajudar en aquest govern d'Esquerra a tirar endavant, doncs tampoc anem fent les coses prou bé en certs moments, no anem posar la vaselina necessària. Jo crec que aquí ara hi ha hagut entre uns certs sectors d'Esquerra i uns certs sectors de Convergència, hi ha una tensió que jo crec que ha baixat. Jo crec que en els últims mesos doncs la cosa ha anat rebaixant-se, però que haurien de fer un cop més. Jo entenc que ara abans de les eleccions no ho poden fer-ho, però la majoria social per portar-nos a que la capital de Catalunya estigui al front del procés per la sobirania d'aquest país ha de ser una majoria social nacional. I avui la majoria social nacional jo crec que la pot donar el cas concret d'Esquerra i Convergència i Unió. Esquerra, tot el món de l'Esquerra Nacional, més que grans diferències estratègiques, més que grans diferències ideològiques, el que hi ha són problemes personals, de lideratges personals. En aquest país tenim un problema de tants caps, tants barrets, vull dir, de personalismes desaforats, de lideratges que no poden tolerar el del costat, i jo crec que ens falta doncs allò que jo vaig viure a la meva joventut, que vaig tenir una diferència de la vostra generació, que és un agent amb autoritat moral per poder pagar una bronca. Jo vaig veure com, per exemple, doncs un Duran Ferrell, una persona doncs molt important en aquells moments com Josep Benet, que a vegades li van fotre una bronca al Pujol en certs moments. Jo ho vaig veure, això, jo. O com el Gregori López Raimundo li havia fotut alguna bronca doncs en el Guti, l'Antoni Gutiérrez Díaz, no? Vull dir, avui en dia el catalanisme polític s'ha quedat sense persones amb molta autoritat, persones doncs que siguin capaços doncs de quan veus, bueno, ara què passa aquí? Bueno, escolta, què passa que ara es barallen aquests? No? Pues algú ha de posar ordre. Vull dir, el país està quedant sense gran referent. Em costa molt parlar de Josep Lluís Carod Rovira, perquè Josep Lluís Carod Rovira i jo som molt amics i hem passat moltes coses junts, hem estat a la presó junts, hem fet moltes xerrades, hem fet més de 30 anys de coses junts. I també diré una cosa, jo que estudio molt els aparells de l'Estat, i fa molts anys que em preocupen molt els aparells de l'Estat, que sembla aquí que la nostra classe política no sigui conscient de que tenim un aparell d'Estat en contra, que va a la contra, i que treballa professionalment en contra nostra, doncs no ens podem imaginar què és el que ha passat, per exemple, amb un Lehendakari Ibarretxe, què ha passat amb el Carod, quan tots els aparells de l'Estat, i deixem-se d'històries ja, no parlem més de brunetes mediàtiques, algú paga aquestes brunetes, algú els hi passa la informació, algú els teledirigeix, per la qual siguem valents, allò que deia abans, de ser valents, no? Ser valents vol dir entendre doncs que no és el Mundo, que no és l'ABC que ens ataca. Vull dir, què més voldríem que fos això, perquè això no tindria importància, sinó que ens ataca l'Estat.
i l'Estat utilitza les seves eines. A partir d'aquí, què passa? Que jo voldria preguntar a qualsevol polític català que hagués rebut l'atac brutal que ha rebut en Carod aquests últims anys, el desprestigi, l'intent d'enfonsar-lo, l'intent de entendre que el Josep Lluís és un home que ha passat un problema molt fort, que el va afectar fins i tot la seva salut, que ha hagut de replantejar-se la vida, que s'ha trobat en una societat que al principi ho va entendre, però després ni els seus propis companys van ser conscients de la gran ofensiva que havia rebut com a personatge, no van ser capaços de crear l'entourage que necessitava ell defensiu, vull dir, cosa que sí van fer en el cas d'Ibarretxe, en el País Basc, i allà es va aguantar més les coses. Aquí no, i aquí doncs després, a més, han vingut els propis defectes d'ell mateix, que jo crec que per molt amic meu que sigui, jo crec que també té els seus defectes, i aquesta incapacitat que tenim els catalans, que és d'entendre'ns entre nosaltres, que quan són quatre ho dividim en dos, i quan són dos ho dividim en un i en un, estan esperant que s'acabi el cicle polític, em sembla a mi, que vol dir deixar passar les municipals i deixar passar les estatals, les eleccions estatals, i després veure el mapa polític a Catalunya, el mapa polític a l'Estat com queda. I a partir d'aquí com queda? Què passa amb el Partit Socialista? Esquerra és capaç de mantenir l'espai? No. Però imaginem-se que en aquest país es pogués produir una cosa, una cosa que es pogués produir, que és que hi hagués una part del Partit Socialista que digués prou, que hi hagués sectors d'esquerra que veiessin que això tampoc va cap on tenia que anar, i amplis sectors del país que decidissin, amb gent d'Iniciativa inclòs, fer una veritable esquerra nacional. Jo et recordo que jo me'n vaig anar de Convergència després de guanyar aclaparadorament amb en Josep Maria Cullell el 5è Congrés per un somni que es deia nacionalista d'esquerra. I no ens vam adonar que érem els que érem un palau d'esports, que estava en ple, i uns quants que havien tingut la grip. Vull dir, es havien quedat a casa i així no sé els vots que anem a tenir. Però aquell somni, com que sóc un home de somnis, i que alguns he aconseguit que es fessin realitat, com la policia, com una part de l'espai de comunicació català, etc., doncs sí que hi ha una cosa que m'agradaria molt. Igual com tenim molt ben creat, i això evita el País Valencià, el que passa al País Valencià, i això evita el que passa a les Illes, que tenim Convergència i Unió, jo me faria moltíssima il·lusió que aquest país tingués una veritable esquerra nacional. Vull dir, per la qual cosa, tot el que pugui anar cap aquí, per què no? Per què no? I si un dia em dius que jo veiés gent com en Jordi, per exemple, imagina't ara un cartell, doncs el Jaume Bosch, el Carod Rovira i el Castells, el mateix cartell, faig una imaginació, vull dir, un cartell amb aquestes tres personatges, home, jo seria feliç, jo aniria a enganxar-lo, entens? Diré una cosa ara que es pensaran que aquest dematí he begut aigua mineral aquest dematí, no? Jo vaig tenir molts problemes amb el David Madí, em vaig enfrontar amb ell, em vaig enfrontar amb moltes coses, però David Madí és un patriota. I és una persona que entén el país, i és una persona que sent el país. I a pesar dels problemes personals i els problemes d'enfrontament estratègic que anem a tenir, perquè ell era el secretari de, diguéssim, jo del tripartit, i aquestes coses que es va inventar aquell informe i tot allò que era una mentida tot plegat, doncs, en fi, jo crec que el David sabies a què te la jugaves. Jo crec que, en fi, entenc la seva sortida perquè la conec, familiar, professional, etc., però Convergència necessitaria una altra vegada el David Madí, i a més necessitaria una altra cosa. Necessitaria que això que se n'ha dit popularment o el pinyol s'entenguessin. Hi ha un pinyol esquerdat. Jo regria, no vull entrar més aquí, sinó que era important que després de Pujol vingués aquesta generació de gent, que jo me'n recordo que quan el Pujol es va retirar anem a fer un dinar amb l'Opinió Catalana. Érem uns 40. I el Pujol ens va dir: mireu, jo us he portat fins a la paret, vosaltres ara l'heu de saltar. I recordo que alguns anem a parlar i anem a dir: home, però és que, coi, Jordi, no ho deixes tan malament, això. Perquè hi ha 10 o 12 noms, no? Hi havia 10 o 12 noms. Des de Vives fins a Flamarics, passant pel David Madí, passant pel Quico Homs, passant per tota una sèrie de gent que hi havia allà.
És clar, jo ara això no, jo no ho veig tan clar. Aquells 10 o 12 s'ha quedat amb 1 o 2. Això del pinyol ja és un pinyol molt reduït. Jo estava molt content quan veia un pinyol de 10 o 12. I ara veig un pinyol que de totes maneres ha anat traient tots els pinyolets petits i s'ha quedat un pinyol massa reforçat. Vull dir, i això sí que em preocupa, em preocupa molt. I després aquest pinyol, a més es foten castanyes entre ells. No? Vull dir, per la qual doncs, jo crec que seria molt necessari que aquestes 10, 12, 15 persones de nova generació que estan de 40 i pocs cap avall, diguéssim, de Convergència i Unió, que són el futur, els Castellà d'Unió, tot aquest tipus de gent que puja, que són netament sobiranistes, els quals com si poden ser de centre-dreta, bueno, i què passa, al país també hi ha molta gent de centre-dreta, es fotessin d'acord i anessin junts. No, escolta, no intento un significat, fins i tot estic parlant d'unitat tota l'estona, estic parlant de sumar. El que passa que perquè amaguin les coses sota la catifa, no, això ja és una evidència, que això és així. Ho sap tothom, vull dir, que no, ningú s'atreveix. I sap què passa? Que els mitjans de comunicació en aquests moments fan una cosa que és molt problemàtica. És a dir, com que encara no s'ha obert les subvencions, com que encara no s'ha obert la caixa dels trons i sembla que tot s'ho emportarà el grup Godó, es parla d'entre 6 i 8 milions d'euros aquest any, evidentment el grup Godó quan ha fet aquesta operació que tots entusiastament apoyem, que quedi molt clar, ningú es pensi que jo sóc un boig ara que dic que La Vanguardia en català no és important, és un dels fets de normalització lingüística més importants que s'han produït al país mai, però això és a cost zero, és a cost zero, sap tothom que és a cost zero, un o dos anys tot pagat, gastos pagats. Hem d'anar molt en compte, perquè nosaltres manem el Principat, mana el Principat al nostre govern, i aquest té una funció històrica, com deia Eliseu Climent fa uns dies en un reportatge de TV3, que és que té la responsabilitat de ser punta de llança de tota la nació catalana. I d'acord que hi ha diferents nivells i diferents velocitats, però si el Principat, i més el que pot passar en aquests propers setmanes, jo espero que no sigui així, però imaginem-se una majoria absoluta en el País Valencià del PP i una majoria absoluta a les Illes, que jo, com a mig mallorquí, doncs agafarà algun mal personal, però si això passa i el Principat els abandona, diguéssim, això pot ser terrorífic. Jo crec que aquest govern ha de reflexionar, el govern de la Generalitat ha de reflexionar i ha de posar al front de les institucions que calgui homes i dones que siguin capaços d'entendre tota la nació i d'entendre que potser sí que retallades en alguns aspectes, que potser sí austeritat en altres, però si tens voluntat d'estat, Espanya, que ho és, França, que ho és, doncs tenen molt clar què és el que poden retallar i què és el que no poden retallar, què és estratègic i què no és estratègic. Un govern que es vol mantenir, que vol continuar, que vol ajudar a fer la construcció nacional, que vol demanar doncs, el concert econòmic, que vol fer tot això, necessita una gran majoria. I aquesta gran majoria només l'ha d'aconseguir doncs, ajudant a tot el ventall i ajudant molt a construir l'espai de comunicació català. Si realment aquest tothom que es mori, és igual que es mori, i La Vanguardia i TV3, doncs ens equivocarem.